550 persones van participar dissabte a la segona nit del Mussol, organitzada per l'Ajuntament de Vallirana amb el suport de diverses entitats locals. Una festa de l'esport amb la peculiaritat que se celebra a la nit, que es consolida a Vallirana doblant el nombre d'inscrits de la primera edició i amb una gran participació tant a títol individual com familiar. El punt de sortida i arribada va ser el poliesportiu i com a novetat va comptar amb tres recorreguts que tenien com a objectiu adaptar-se als diferents nivells dels corredors participants. El circuit xot de 3 km, àgil i curt i molt amè per a novells, joves i famílies aventureres. El circuit duc de 10 km més dur que l'any anterior i pensat per a corredors més acostumats a la nit, a distàncies més llargues i a circuits més tècnics. I finalment la mitja de 21 km pensada per a corredors experts. L'exhibició de percussió de la Rua Xamba de Pallejà, presents durant tota la celebració, va donar el tret de sortida a les diferents curses. Les curses es van celebrar amb normalitat i els participants en acabar van poder gaudir d'un entrepà de botifarra i diversos obsequis de regal. Pel que fa a la mitja de 21 km corresponent a la categoria masculina, el guanyador va ser el vallirenenc Toni Pallarès, seguit també pel vallirenenc Rafa García i Jesús Linares. Bé, força bé. Recorregut espectacular, la nit ha acompanyat molt i la veritat és que molt xula la cursa, l'organització, l'ambient, tot molt, molt guai. Bastante dura, más de lo que me esperaba. Recorrido muy técnico, muy exigente. Muy bonito también, la verdad. Todo momento vas viendo a Vallirana, es el entorno muy guapo, pero muy exigente, muy dura, muy técnica. La vallirenenca Verónica Zaragoza va ser la guanyadora de la categoria femenina, seguida per Laura Castillejos i Mònica Aguilera. El recorregut de 21 km era molt exigent, no apte per qualsevol corredor, però no per ser la cursa de casa era fàcil. Ha estat complicada, però molt, molt guai, molt, molt tècnica, molt divertida també. Però exigent, eh? Pel que fa a la cursa Duc de 10 km, els guanyadors de la categoria masculina van ser Jordi Gallego, seguit per David Checa i Àlex Castaño. I pel que fa a la categoria femenina, les guanyadores van ser Marta Vidal, seguida per Míriam Navarro en segona posició i Tiziana Colet en tercera. I finalment els guanyadors del recorregut xot de 3 km van ser Sergio Domínguez, Arnau Monzonis i Jordi Cortiada de la categoria masculina i Alba Navarro, Paula Fernández i Dina Duque de la categoria femenina. L'organització agraeix la col·laboració de l'Ajuntament i també la dels patrocinadors que fan possible aquesta cursa. Aquests són ADEC Global, Acto Nobel, Cumsa, Air Marta, Pizza Sapri, Radio Sala Audiovisual, Griferia 3 i Trevirque. És una activitat esportiva
familiar, com s'està veient, que ve molta gent a la seva família amb els seus nens, gent que vol fer la seva mitja marató, i de fet una mitjana de 10 quilòmetres, que de veritat ha sigut un èxit. Únicament tenim que felicitar molt a les tres persones que han treballat en aquest tema, que és el Jordi Vicente, el Jordi Mercader i el Samu, i òbviament el tècnic d'esport, i la veritat, és per felicitar-vos perquè amb molt bona aceptació, i a més, ha vingut molta gent de fora, de Vallirana, i això és un treball que han fet molt ben fet els organitzadors. És molt cansat, molt dur, però molt xula. Repetim, la segona vegada i repetim. El circuit és molt maco, està molt bé la cursa. El terra una mica mullat i havies d'anar amb compte, però el circuit molt maco. Ha anat molt bé, de fet, quasi tot solet, més la zona de muntanya, però l'ha fet molt bé, l'ha fet molt bé. Estàs content? Molt bé, la cursa molt bé, molt maca, molt xula. Amb el meu fill, la meva sogra, molt divertida. Està bé, molt bé, la cursa. Pues una cursa molt divertida, feia molt que no corria de nit i la veritat és que m'ha passat bomba, molt bé. Enhorabona per Vallirana i per l'organització. Sí, a veure, acabes molt cansada, però després també és una nova, una experiència més. Molt bé, bueno, estic una mica cansat, la primera trail que he fet, i bueno, estava acostumat a fer curses de 10 quilòmetres en carretera i això no té res a veure, Molt dur, molt dur, al principi molt dur, però després, poc a poc millor. Ha hagut un parell de marques que faltaven, però bueno, la resta de la carrera molt bé, molt divertida, bona temperatura, la gent està molt contenta i bueno, l'any que ve un altre cop. Queda confirmada, doncs, una tercera edició.